Bon dia, benvinguts a una nova tertúlia d'Esport 99, la mirada esportiva de la generació del 1999. La tertúlia número 113. Donem la benvinguda, primer de tot, a tots els nostres seguidors i seguidores. Bon dia, Carlite. Bon dia. Pau Alà. Bon dia. Lluís Mella. Bon dia. I avui ens falta l'Adrià Saladriga. Segons el podem recuperar la setmana vinent. Aquesta setmana hem hagut d'avançar una mica la tertúlia i per temes d'horari no li ha anat bé. Molt bé, avui parlarem del tram final de la Lliga, de les declaracions d'Al Thani, el president propietari del Màlaga, i de la venda. Per finalitzar aquest programa, en Pau ens parlarà del tenis Godó de Barcelona a la càpsula esportiva. Molt bé, primer de tot, repassem una mica el calendari del Real Madrid i del Barça. Al Barça li queda l'Espanyol, el Villarreal, les Palmes i l'Eibar. I al Real Madrid, el València, el Granada, el Sevilla i el polèmic Màlaga i el partit que tenen pendent contra el Celta. Quin partit pot fallar el Madrid? I si creieu que el Barça ho guanyarà tot fins al final de la Lliga. Què creieu? Jo, en la meva opinió, crec que el Barça l'únic partit que pot dubtar i d'aquí poc ja ho sabrem és contra l'Espanyol. Sí. Si el Barça guanya contra l'Espanyol, jo diria que en una situació normal i que els jugadors no fessin una falta d'actitud brutal es guanyaria tot, i en cas del Madrid l'esperança, diguéssim, per mi és sens dubte el partit aplaçat que vindrà a la penúltima jornada abans de l'última. L'esperança que tinc sobretot de que pugui punxar el Madrid és que segurament els dos duels de Champions contra l'Atlético el podran desgastar molt, però en contra d'això es va demostrar que ahir durant tota la temporada s'està demostrant que el Madrid té un molt bon segon bloc, té jugadors que des de la banqueta quan surten donen rendiment, i això segurament és el que aquesta temporada l'ha diferenciat de la resta dels equips i que gràcies a això de moment estan on es troben, perquè el Barça precisament quan ha fet rotacions és quan li ha costat més, i que els partits que no estava Neymar o Suárez no estava fi o cap dels tres tenia el dia, doncs realment si no fos per algun d'aquests tres de la MSN poca cosa s'ha pogut fer. Més que el segon bloc, crec que el Madrid està aquí per desmèrit del Barça, perquè hem perdut les oportunitats que ens donaven la Lliga. Jo crec que la temporada és molt atípica pel que fa al Barça a la Lliga i fa que el Madrid es trobi allà. Pel que fa a les jornades que queden, jo crec que el Barça, posats on estem, sense Champions, se li ha d'exigir, evidentment, que no perdi cap. Jo crec que no perdrà cap partit. I pel que fa al Madrid, jo veig més probable 2 empats, per exemple, que perdi un. Jo diria que, per molt que podem dir que el Barça també ha fet desmèrits per aquesta Lliga, per posar un exemple, el dia del Clàssic, mires les dues alineacions, bons equips els dos, superestrelles, però després mires la banqueta i no hi ha color. Aquest ha sigut el gran problema. I això és una cosa que ja portem bastant. L'any passat, per exemple, me'n recordo que durant la ratxa de derrotes que va comportar que el Barça passés de guanyar la Lliga fàcilment a que el Madrid estés a un punt, que després es va guanyar per un punt. Recordo que, per exemple, un partit contra el València a casa, que es va perdre 1-2, Luis Enrique no va fer cap canvi. O sigui... I després també la irregularitat, que sí que és veritat que diríem que la banqueta del Barça no s'ha acabat de confiar o no ha acabat de funcionar, però és que amb els mateixos jugadors hi ha partits que ha jugat, i per exemple al camp contra el Sevilla, al Camp Nou, que es va fer per mi una de les millors primeres parts d'aquesta temporada, i en canvi et presentes a la Juve amb un 11 que diria que només hi havia 1 o 2 canvis respecte a l'11 contra el Sevilla i perds 3-0. Però jo crec que el fons d'armari, ara evidentment a final de temporada s'ha demostrat que no ha estat a l'alçada del que s'esperava, però tampoc, per exemple, al principi de temporada jo personalment no veia una diferència tan abismal entre la banqueta del Madrid i la del Barça, perquè per mi Asensio no és millor que Denis Suárez. Bueno, però és això, Asensio ha entrat, ha jugat bé, Denis Suárez no ha entrat gaire en els plans de Luis Enrique, després Morata i Paco Alcácer també sembla que estaven al mateix nivell, i sí que és veritat que al final de temporada Paco Alcácer doncs, potser ha fet un passet endavant, però tampoc s'ha esperat realment el que s'esperava d'ell, i altres jugadors com André Gómez, que podries plantejar fins i tot que li traies la titularitat a Iniesta, que segurament se l'ha fitxat amb aquest objectiu, doncs no han tret el rendiment que s'esperava ni molt menys. Digues, Lluís. No, que potser podem parlar de
podem parlar de qui és millor, però al final tu pots dir no, Paco Alcácer per mi és millor que Morata, però després el rendiment, com juguen, s'ha de dir que Morata juga millor. Sí, però també és veritat que amb la banqueta del Barça tots són jugadors nous, com aquell que diu, i també és normal que el primer any potser no estiguin a l'alçada i potser l'any que ve tenim una banqueta com a mínim amb un rendiment millor que la d'aquest any. T'estalvies aquell problema que... o sigui, el problema que té el Madrid, que és una bona notícia per ells, de no saber si posar Isco o James, però al final tu ho estalvies. Quina opinió teniu sobre les declaracions del president del Màlaga? Bueno, l'últim que he sentit que deia... Bueno, no ha demanat disculpes, però una mica ho ha justificat i el president de Màlaga ha dit que aquestes paraules no anaven dirigides als catalans, sinó que anava dirigida a la premsa catalana pel fet de que han pogut especular pel tema de que es podrien deixar de guanyar contra el Madrid perquè Mitchell és l'entrenador i això, però igualment els insults que ha dit, encara que anessin dirigits només a la premsa, que són coses que realment dubtes, perquè igual ho ha posat en un moment que estava calent i sense pensar-ho, però encara que fos només dirigit a la premsa, realment les paraules són molt dolentes i jo crec que el Barça va bé en voler-ho denunciar. Sí, totalment fora de lloc. Això que diu que no es referia als catalans ho ha fet ara com a corrector després de tota la polèmica, però evidentment llegeixes el tuit i està generalitzant. I pel que fa de Mitchell és normal que es parli d'ell quan a la roda de premsa del partit de l'altre dia diu que espera poder fer-li el passeig al Madrid. El que ha de fer un entrenador d'aquesta situació és dir jo soc molt de Madrid, soc madridista, però aniré a guanyar i crec que aquí s'acaba la polèmica i això no passa. Sobre la falta de respecte, bueno, a més parlar de Catalunya quan en realitat no tota la gent de Catalunya és al Barça, potser es pega un tir al peu. I a l'Espanyol, que són la majoria, una meravellosa minoria. No, però vull dir, potser hi ha aficionats del Màlaga, per exemple, viuen aquí a Barcelona i no passa res. Evidentment generalitza de manera totalment fora de lloc i és el que dius, és Mitchell que alimenta la polèmica. Jo diria que és ell qui alimenta, per molt que... O potser s'hauria de valorar que sigui. Tanquem la polèmica aquí. Ahir Luis Enrique va tornar a fer rotacions i els menys habituals van demostrar que estan preparats per ajudar. Creieu que tindran més oportunitats o s'han acabat les rotacions? Jo crec que s'han acabat les rotacions rotundament i si van jugar ahir era perquè era l'Osasuna i ja es va veure que el Barça jugant a mig gas li vam marcar 7 gols, o sigui, si era un partit que si ja no demostraven aquests jugadors que podien fer un bon partit amb el Barça, jo crec que el partit de l'Osasuna era ideal perquè poguessin jugar, però tot i això, ara amb els partits que queden i veient que tampoc són rivals fàcils com Espanyol, Eibar o Villarreal, per exemple, les rotacions, i més tenint en compte que no jugues a la Champions, s'han acabat. Jo, sincerament, crec que el Barça va fer un gran partit i els jugadors que van sortir, que normalment no són tan habituals també, però vaig trobar a faltar una mica potser que van jugar bé, però no veig que un jugador que porta la banqueta tanta estona no els vaig veure amb tantes ganes com per reivindicar que potser podien agafar un lloc del partit. Potser, clar, contra l'Osasuna potser ja anaves 3-1 després del descans, però clar, no és aquesta gana que jo esperava. Crec que un dels jugadors que vaig veure amb més gana va ser Diny, que va fer bastant de Jordi Alba, i potser trobo faltar una mica d'aquesta gana, sabent que tu ets suplent, perquè l'entrenador vegi que tu pots arribar a ser titular. Sí, jo crec que les rotacions també s'han acabat, perquè pel que queda temporada i a més sense competició entre setmana poden jugar, Iniesta pot jugar tots els partits, per exemple, però el que sí que crec és que han demostrat que poden ajudar i, evidentment, des de la banqueta poden donar un reforç, sobretot a Paco Alcácer, si es complica un partit. Molt bé, canviem d'esport, anem a parlar de la Penya. Va jugar i va guanyar de forma contundent contra el Bilbao Bàsquet. La veieu a 3/4 de la salvació o...? Bueno, és que realment és el que portem dient tota la temporada. La Penya és una muntanya russa i te guanya de 30 contra el Bilbao com perds a casa contra Rio Natura en un partit en què en teoria hauries de guanyar. I pel que fa a la salvació sí que és veritat que la victòria contra el Bilbao és molt important perquè realment no poses un peu dels dos de cara a la salvació, però sí que és evident que encara hem de creure que podem baixar i que evidentment no està tot fet. Jo crec que el bo de la victòria és que ara mateix podem visualitzar quin serà el rècord final de la Penya. En teoria li queden 3 partits, a tothom li queden 4 menys a la Penya i algun equip que no està en la lluita. Sempre podem visualitzar que a la Penya li queden 3 partits, que molt possiblement guanyarà un i també molt possiblement perdrà 2, així que ja se li pot fer la suma al rècord d'ara i veure més o menys on quedarà. L'únic fet que fa una mica dubtar és el tema de que la Penya descansi una jornada. I que jugui, evidentment, contra el Madrid. Contra el Madrid i el Baskonia. Sí. Jo crec que sí que són 3/4. Manresa està descendit ja matemàticament.
Jo crec que el Betis té un calendari pitjor Sí. i m'estranyaria molt que amb els partits que queden, guanyant a Manresa, ens poguessin superar, això sí, queda tot... Sí, la jornada que descanses, que és l'última Sí. més. No acaba d'anar bé, però bueno, que l'equip competeixi com va fer contra Bilbao i potser contra Manresa perdem i guanyem a Madrid. O sigui, Sí. Molt bé, entrem ja en temps de la càpsula esportiva. Com deia, avui ens la porta en Pau Olar i ens parlarà del Godó de Barcelona. La càpsula esportiva d'Esport 99. Sí, com has dit, us parlaré de l'Open Banc Sabadell de Barcelona, que arriba a la seva 65a edició, i destacar que aquest any, respecte a altres anys, per exemple, dels tops només venien els espanyols, com és el cas de Nadal o Ferrer, que en el seu moment havia estat a dalt, i en canvi en aquest any, respecte a altres anys, té l'atractiu de que venen jugadors més bons del que havien vingut altres anys, com per exemple Andy Murray, que és l'actual número 1 del món, que en altres condicions no hagués vingut perquè recordem que una setmana abans d'aquest torneig s'ha disputat el Masters 1000 de Monte Carlo, que serveix com a entrenament pel Gran Slam del Roland Garros que s'entrena, però Andy Murray va caure eliminat molt d'hora i segurament per rodatge de cara al Gran Slam ha volgut venir, i després altres jugadors com Rafa Nadal, que és un habitual, és el jugador que més vegades ha guanyat aquest torneig, Dominic Thiem, número 9 del món, un austríac que està fent realment, és molt jove i està a poc avançant a l'ATP, i David Goffin, que és un jugador belga també que està al número 10, i en aquest cas tenim 4 jugadors del top 10 mundial. També destaquen altres noms com Albert Ramos, que va arribar a la final del Masters 1000 de Monte Carlo junt amb Nadal, tot i que va perdre la final contra ell, que va ser el jugador precisament que va eliminar Andy Murray, el número 1. Nacionalitat? Nacionalitat d'Albert Ramos és espanyol també, i destacar també David Ferrer, que era un dels noms destacats, tot i que està ara a la posició 32 de l'ATP, ha baixat molt, que va tenir un debut de Sabadell que va perdre ahir contra Anderson per 6-3, 6-4, i destacar que just fa pocs minuts Nadal acaba de guanyar el mateix Anderson i que aquesta és la victòria número 50 de Nadal en aquest torneig. Molt bé, això és tot? Sí. Perfecte, Pau, moltes gràcies. Anirem seguint el torneig, que està molt atractiu. Alguna cosa ja per acabar rapidíssim, sisplau, fora de temps? Sí, que el Badalona juga aquest diumenge a Mestalla, un partidàs, un joc al play-off, i que la setmana passada es va tornar a complicar la vida, però mirant el gon mig ple ha passat una jornada i les coses segueixen igual. Partit molt important. I esperem que, bueno, deixem els seguidors del canal també que poden escoltar a Ràdio Ciutat de Badalona, no? Online, el partit que retransmetrà 94.4. 94.4 o RCB, com és? RadioB.cat. RadioB.cat, els que estiguin fora de Badalona. Molt bé, perfecte, doncs amb això acomiadem la tertúlia, una setmana més, la propera setmana, tertúlia 114, bon dia a tothom i moltes gràcies per seguir-nos.